Comencen les G-Sèries Gran Valira 2009. Els dissabtes a la tarda no et perdis ni un detall del campionat més espectacular dels Pirineus amb més de 50 pilots, 5 curses nocturnes, 3 aspirants al podi i només un guanyador del trofeu BPA Velocitat sobre Gel. Per tercer any consecutiu, s'entregarà el trofeu BPA al pilot més ràpid de les G-Sèries. T'esperem al Gran Valira Circuit. Banca Privada d'Andorra.